Bona tarda, moltes gràcies per haver vingut. Tenim el plaer d'iniciar el segon cicle de conferències per continuar amb la difusió i apropament de l'arquitectura i doncs, dels majors àmbits possibles de tot el que envolta l'arquitectura. Llavors, doncs, especialment agrair que bueno, aquest any també estem contents per la participació i col·laboració de govern, que tenim conferències que per la temàtica doncs, hi haurà col·laboració per part del Ministeri d'Ordenament, de Medi Ambient i de Patrimoni, que de fet avui doncs, iniciem la conferència amb Patrimoni. I a part d'aquest cicle doncs, també organitzarem formacions ja més específiques de tot el tema d'entorns de protecció. I tampoc, a part d'aquestes 8 conferències que ja tenim organitzades d'aquí fins a l'estiu vinent, a part d'això, doncs, també segurament doncs, sorgiran conferències puntuals de temes que puguin interessar del dia per projectes concrets o inquietuds que tenim els arquitectes. Bueno, doncs és un plaer pel Col·legi d'Arquitectes tenir l'Albert Casals, que en fi, és un amic i per mi un teòric de l'arquitectura molt important. Hi ha llibres d'ell que recomano vivament, com és allò de l'arquitectura, un altre art malalt pel tema aquest dels grans arquitectes, i en canvi l'arquitectura puntual i artesana sembla que s'estigui perdent. Però una de les coses de les que s'ha ocupat de forma profunda és el tema del patrimoni. Des de la càtedra de construcció, amb els seus companys de la càtedra, han escrit molt sobre el tema, han treballat sobre el patrimoni, han desenvolupat un mètode d'intervenció que trobo que és força concret i específic. El problema sovint del patrimoni és que hi ha moltes cartes i moltes teories i costa trobar un camí per concretar-lo. I espero que avui, no hem parlat estrictament del tema que ens parlarà, però suposo que només amb el títol ja va per aquí la idea d'intentar entendre què implica intervenir en el patrimoni. I a part d'això doncs ja li deixem que ens faci la conferència. M'ha presentat com un teòric i la veritat és que jo he treballat en patrimoni, però tinc 76 anys. Vol dir que fa molts anys que rondo pel món i he construït molt d'obra nova també. No? Vull dir que a València vaig deixar unes 500 cases, sumant unes quantes de per aquí, unes quantes de per allà. I després sí, he treballat bastant amb el José Luis González, que no sé si el coneixen, però que va estar l'any passat aquí. Doncs des de fa 50 anys quasi bé, sempre dic que abans dèiem un quart de segle, no sé què, ara quasi bé ja és mig segle que vam començar, i treballem en patrimoni, al final sí, dedicat exclusivament ja a l'assumpte de restauració arquitectònica. L'Enric m'havia proposat fa ja molt de temps que li enviés una llista de coses que jo podia explicar i tal i qual. I diu que ho va ensenyar i no estàveu d'acord, que n'hi havia 6 o 7 coses i tal. Sí. I al final se'm va acudir com que és una qüestió... Jo ara, que estic jubilat, però encara puc seguir donant classes de formació a la Universitat Politècnica, a la Fundació Politècnica, i fem un màster que dura 2 cursos, i en aquest màster doncs, precisament fem servir aquest mètode que estava dient l'Enric, que estem molt orgullosos d'aquest mètode perquè realment és molt útil. Hem guanyat algun concurs i alguns alumnes nostres també han guanyat concursos, no solament gràcies al mètode, però sí per sistematitzar bé tota una presentació de projecte, per exemple, en un concurs. No? Bé, i aquesta és la meva feina actual, limitada ja a la formació de restauradors en un màster. I llavors, degut a això, ara tinc la deformació de professor, per exemple, ara quan he arribat aquí dic i per què no veniu tots cap aquí? Perquè aquesta mania que té la gent de ficar-se de la gent, que tenen l'auditori, de posar-se sempre... Hi ha una ciència en anglès que es diu proxemics, que estudien que quan la gent
entra en una sala que es va repartint, quan puja l'autobús, passa igual, avui he vingut amb autobús i passa exactament igual, uns amb el fons, altres... No, ho dic, si voleu atensar-vos, perquè sembla que he de cridar més, encara que hi ha el micro, no? Bueno, total, és que la proximitat jo crec que és important, perquè al fi i al cap estem entre companys aquí. També m'havien espantat perquè deien el govern, m'ha enviat, hosti, dic, oh, m'he de posar corbata, no sabia què fer, no? I al final li vaig dir a l'Enric, diu, bueno, què faig? Li dic a l'Enric, què fem? No, això no preocupi, estem entre en família i no sé què. A veure, aquest títol ve d'experiència d'explicar coses als alumnes del màster i llavors, amb el pas del temps, fins i tot li estava explicant ara en aquesta entrevista que m'han fet, que en aquest màster nosaltres el que fem és podríem dir, dramatitzar la qüestió perquè els alumnes s'interessin més i llavors fem un debat, podríem dir, ens barallem dialècticament una companya que estem bastant sintonitzats i després els alumnes també han de fer el paper d'aquesta parella que ara, o parelles que ara parlaré. No? Però és que és veritat que en el... Que és veritat bueno, ara comencem per la definició, que també m'ho han preguntat i jo ho he dit, no em feu parlar del que diré després, però és igual. Les dues paraules, no? Conservar, restaurar. Ja sabem que els anglesos, els saxons en general, diuen conservation. Ells, la restauració no existeix. I ja veurem que un membre d'aquesta, la primera parella que sortirà, deia que restaurar és malmetre els monuments, precisament. O sigui que és una qüestió geogràfica, pràcticament. Conserven els saxons i restaurem els llatins, i francesos també i tal. I és veritat, i els italians són bastant conservadors, però també intervenen i de vegades molt, molt fort. És a dir, que llavors jo el que he dit és això, que és una cosa de saxons llatins, de manteniment, intervenció, de conservació i repristinar, que vol dir portar a l'origen i tal. Va, ara ho veurem, això. I és una parella mal avinguda, perquè ara tornem a estar... Ara no acordo això. Bueno, llavors he agafat d'una tesi francesa, justament... Cony. No... Bueno. És que va més a poc del que jo em penso. D'una tesi francesa, precisament perquè veieu que diu que, com que parleu quasi de tots francès, dic, bueno, no ho tradueixo. Doncs, clar, diu, si ens situem en el passat, si volem que el monument, i parlem de restauració arquitectònica, jo parlo d'això, vull dir, és molt important perquè no parlo de restauració d'escultures, de pintures, ni d'això, ni de joies, ni d'orfebreria, arquitectura. Llavors diu, si el significat que es considera més important del monument pertany al passat, llavors es tractarà de conservar. Si volem projectar cap al futur, és dir, vol dir reutilitzar el monument, llavors ja hauríem de fer restauració. Va, jo, al final, aquí baix de tot, poso el valor d'ús, què? No? I aquí torna a dir el mateix, més o menys una cosa que si es vol conservar el caràcter de monument, monument vol dir memento, recordar, memòria, és veritat, però diu s'ha de fer conservació. I si resulta que és, altra vegada, projectat cap al futur, amb un valor identitari, és a dir, que el públic, la gent s'identifica amb aquell monument, llavors és restauració. Jo dic, i el valor d'ús? I llavors porto l'aigua al meu molí, no? Perquè dic, el nostre mètode, que l'Enric coneix molt bé, doncs el que fa és que distingeix que hi ha tres valors. No només el de significatiu, que és el que parlava aquell senyor de la tesi quant a identitat, no documental, que és el valor històric, el valor del passat, sinó també el valor d'ús, que és l'arquitectura. L'arquitectura jo defineixo que és una obra... Jo no defineixo mai l'arquitectura perquè és impossible. Defineixo, en tot cas, una obra d'arquitectura. Què és una obra d'arquitectura? És una producció humana, conscient, no les formigues que també construeixen, una producció humana conscient per arribar, per aconseguir un ús humà satisfactori. Aquesta seria un ús. És a dir, l'arquitectura sense ús serà el que vulgueu, però no és arquitectura. Va. Llavors, per això dic que totes aquestes definicions que es poden fer s'ha de tenir molt en compte el valor instrumental o d'ús. Bueno, llavors, ara no us espanteu perquè parlo de filosofia 3 minuts. De fet, la filosofia em passa a mi com el Dalí amb allò de l'àcid ribonucleic i tot allò que feia, que deia que li agraven molt les paraules, no entenia res,
però que la música de la paraula i també em passa amb la filosofia, des de jovenet que m'ha agradat però purament perquè és molt divertit, no? Llegir llibres de filosofia al quart de bany, per exemple, o a l'autobús, va, però una mica de filosofia va bé per saber que la cosa surt d'aquí. I avui hi ha un article a La Vanguardia que llegia durant el viatge justament que parla d'això, de la moral segons Kant i Hegel i que això influiria sobre el problema català i tota aquesta conya. Sí que és cert que els primers filòsofs, els grecs, Aristòtil sempre s'ha dit que era realista, que Plató era idealista, i d'aquí van sortint, i aquest quadre el deixo aquí i no en parlo més perquè dic que és bastant horrible, però l'he confegit a base de mirar llibres per ahí, no sé, i dic, home, sempre ha estat igual, no? Al segle XVIII hi ha el segle dels llums, il·luminisme, són racionalistes, però immediatament hi ha el romanticisme. No és una cosa que surt com a reacció de l'altra, no? És que surten les dues alhora. I això ha passat amb restauració. El que vull dir és que al patrimoni li passa igual, o sigui que la intervenció sempre s'ha presentat, sempre, fins i tot avui, amb dos extrems. Cosa bastant lògica, per una altra banda, no? Perquè així tenim molt per triar, perquè entremig dels dos extrems podem agafar algun punt que ens vagi bé. I això és molt, molt didàctic, podríem dir, no? Bé, doncs llavors, comencem per aquesta, que és la parella número 1. Bueno, ara ho anuncio i després aniré passant, perquè ho tinc dispers, no amb un sol PowerPoint. Però la número 1, Violet Ruskin, que tothom ho sap, més o menys, suposo que diré coses que sabeu, algunes potser no. Aquesta altra, que tampoc no s'ha fet mai, però que jo trobo que és una parella que és contemporània, a més, dels anys 30, 31, 32, que són Giovannoni i Corbusier, i després hi ha tot un trasbals de la Guerra Mundial i que llavors es canvien tots els criteris, no? Tot el que era tan fi i tan delicat i no toqueu això i això i estudieu bé. No, a veure, si ho han tirat a terra, si ha estat un accident, que ha sigut la guerra en aquest cas, aquí estem veient la plaça de Varsovia, doncs escolta, el que val aquí és la memòria, el que vol el públic és tornar a tenir la plaça com era abans i no passa res que la tornem a fer, no? I aquesta, això que està prohibidíssim de fer com Violet a l'Ida Antic, fer-ho tot igual, doncs aquí a Varsovia ho fan tot clavant. Resulta que el públic ho vol i li fan al teatre. Si entres dins és formigó armat i no té res a veure amb el que hi havia abans, en general. Vull dir que refan la plaça des del punt de vista escenogràfic, per què? Perquè el públic vol continuar veient-la, és la identitat, tota la memòria, tot això que diem. I l'última seria, bastant recent, a finals del segle passat, encara estava vigent, el Marconi va morir fa poc temps, no massa anys, doncs a través d'una sèrie de cartes que després ja veurem i tal, doncs també són totalment oposats, és a dir, sembla que estan recreant aquella parella de Violet Ruskin del principi. No? Si la restauració com a tal, que és una cosa moderna, moderna vol dir del segle XIX, primers del XIX, que es van sentar els principis del Coliseu, l'art de Titus, tot això ja no ho explico, però realment podríem dir la consciència de que s'ha de mantenir el patrimoni perquè estem acabant amb el nostre passat i sobretot amb el moment aquell de 1789, es tractava d'il·lustrar el ciutadà per vincular-lo a la república i no sé què tal, o sigui, tenia un valor pedagògic, però ja se n'havia encarregat la meitat perquè s'havien encarregat els palaus perquè era monarquia i s'havien encarregat les esglésies perquè era clero, de manera que van dir, ostres, estem acabant amb el patrimoni, doncs hem de restaurar. I llavors va ser quan el Violet va començar a treballar molt. Bueno, aquí són això que deia abans, la restauració arqueològica, que, a veure, se'n diu arqueològica perquè eren peces d'arqueologia que es restauren. No és arquitectura adreçada a un ús, és a dir, no es restaura l'ús, sinó que es restaura el monument, la materialitat del monument, no? I d'aquí van sortir una sèrie de principis, la distinguibilitat, és a dir, el que se fa s'ha de distingir, simplificant les motllures, per exemple, fent servir materials semblants però els mateixos, bueno, tots aquests principis que avui estan vigents i no tot amb el respecte, i ja veurem que alguns amb molta argumentació. Bueno, l'art de Titus i el Coliseu, també ho passo ràpid, només com a recordatori, de que ja es feia això, no hi havia parelles aquí que s'enfrontessin, sí que hi havia tendències, però en fi, tampoc no... Però fixeu-vos que mentre es restaurava a Roma,
perquè el Napoleó en volia ser el rei de Roma, el seu fill i tot allò que sabem, i el papa es van aliar, restauraven els monuments romans, però mentrestant a la resta d'Europa, sobretot a Alemanya, tenien dues tendències, o bé se'n anaven a Grècia, que llavors pertanyia a Baviera, estava sota el govern del rei de Baviera, o bé al gòtic, que el gòtic va ser el que va identificar les tres nacionalitats més importants d'Europa i les més antigues, que són Anglaterra, França i Espanya. O sigui, el gòtic és l'origen d'aquestes nacionalitats, podríem dir. No? Bé, mentrestant a Roma es feia el que es podia i tal, ja dic, no insistiré sobre això, però també surten els museus, que provoquen que es faci també aquest expoli tremendo. És a dir, per una banda, hi ha els que feien els Le Grand Tour, els que anaven a veure sobretot Grècia i Roma, les famílies benestants, sobretot angleses, se'n anaven a donar voltes, i a França també, a donar voltes per Europa, a l'Europa clàssica, i també llavors se n'enduien el que podien, no? L'Elgin se n'endú tot el fris del Panteón, i es fan els museus, aquests museus que ara estan molt en qüestió ja. Va, llavors, a final d'aquest cicle que dic, a mitjans del segle XIX, ja Quatremer de Cancy fa la definició de la que és l'arquitectura, que en definitiva és una definició que vol dir que és tornar al monument com era, no ho estic dient molt ràpid, i Violet, que diu una cosa molt curiosa, no? Que diu restaurar un edifici no és mantenir-lo, reparar-lo ni refer-lo, és restablir-lo a un estat complet que pot no haver existit mai. O sigui, la restauració del Violet, la definició que fa i el que feia, no sempre, això s'ha abusat molt després dient que feia animalades i tal, jo el defenso molt, ja ho veureu per què. Ara estem a la parella 1, no? Bueno, aquí hi ha uns antecedents, que són aquest parell de personatges, Violet Le Duc i John Ruskin, que justament entre tots dos no es van conèixer, és a dir, que aquest enfrontament el fem nosaltres avui, sí que treballaven amb dos pols oposts i van coincidir a Venècia i tal i qual, hi ha alguna cosa de relació, però el que és important és que tots parlen de la restauració als dos extrems i també des del punt de vista semàntic, és a dir, Ruskin diu conservar i Violet diu restaurar. Bueno, aquí estem situant la cosa doncs, amb aquestes parelles també que en art hi ha el realisme i el romanticisme, justament, que coincideix. No? Llavors, el Violet està molt bé en quant a la seva definició que hem dit abans. Això ja ho acabo de dir, restaurar l'edifici no és mantenir-lo, reparar-lo, sinó portar-lo a un estat complet que pot haver no existit mai. O sigui, ell tenia la idea, sobretot, del gòtic, perquè Violet només va restaurar aquesta qüestió, és a dir, també ens hem de situar molt exactament el que va fer cadascú. Només va restaurar edificis gòtics, sabia de gòtic més que els gòtics, ell deia que era capaç de posar-se a la pell del mestre d'obres medieval, i en sabia tantíssim que va escriure... és a dir, cada vegada que feia una restauració d'un castell, d'una catedral, el que sigui, feia un llibre, no una memòria com fem nosaltres, un llibre de cada cosa. I llavors, el cas del Ruskin, era un escriptor, un home de gust, tenia cultura, tal, però no va restaurar mai res, no era arquitecte. I llavors, clar, ell era molt extremista. Jo dic que era un talibán, perquè de fet aquestes coses que diu, no diu el públic, ni el públic ni els responsables dels monuments públics comprenen el verdader significat de la paraula restauració. És a dir, ell ja diu que la paraula restauració s'hauria d'abolir. Significa la més absoluta destrucció que un edifici pugui patir. Tal. Està en el costat oposat. L'altre diu que reconstruir-lo, portar-lo a un estat que potser no va tenir mai, i en canvi el Ruskin està dient que no, que restaurar res, i diu moltes més coses, que val més una persona amb una crossa que no pas coixa, i llavors sí, li posarem un puntal, però res més, deixem que es vagi morint a poc a poc, totes aquestes qüestions que alguns ja deveu conèixer. No? Bueno, aquí parlo, estan exposades algunes coses del Violet, però després hi ha un altre PowerPoint en el qual surten coses més explícites. No? Tot això ara ho passo de pressa i després ja en parlarem més en detall. Per veure el caràcter de cadascú,
el Violet és el que va deixar més empremta, perquè, esclar, parlava d'arquitectura, restaurava arquitectura, els arquitectes van seguir la línia Violet quasi bé tots, fins i tot a Anglaterra, i doncs això, transformava, portava un estat, que potser sí que documentalment en aquest cas potser el coneixien, però potser no. Bé, en canvi el Ruskin no, el Ruskin el que va aconseguir aturar la restauració de Sant Marc de Venècia amb el seu amic el Morris, no? I van aconseguir aturar la restauració d'aquell moment perquè deien que destrossava el monument i tot això. Bueno, aquí té de coses. Ruïnes artificials, que després en parlarem, és dit, degut, si el paper, si el fruit que va deixar el Violet va ser doncs, restaurar edificis, de vegades tornar-los en un estat que no sabem molt bé si això podia haver arribat a ser això en algun moment. En canvi, el que fa el Ruskin és crear una escola de ruïnes falses, és a dir, hi havia molta gent que es feia construir, i alguns jardins aquí a França i tal, això és Anglaterra, això és a França, que es fan construir ruïnes, després en parlarem també d'això. I aquí a Espanya, tota la restauració que es fa, el poblet i Santes Creus de la Nia Rogent, és violetià, o sigui, el que feia tothom era restaurar segons els criteris de Violet. Bé, això són coses ràpides per entrar en matèria. A veure, l'únic que, això ho dic com a recordatori, clar, què podem treure de lliçó d'aquests dos? Perquè tots dos ens diuen coses que ens interessen. Doncs, per un costat, que Violet ens ensenya que s'ha de conèixer a fons, profundíssimament, posar-se en la pell de l'autor, de qui sigui. Si nosaltres ara estem restaurant arquitectura de pedra d'aquí d'Andorra, doncs hem de saber el que feien els picapedres gallecs que van venir a parar aquí i tal. Si restaurem només el que veiem des de fora, segurament que ho farem malament. Vull dir, hem d'arribar a conèixer molt bé l'ofici de picapedre, per dir-ho d'alguna forma. En canvi, del Ruskin, què queda? Doncs, home, una gran sensibilitat. O sigui, nosaltres ara diem, home, això, atenció, no ho toquem perquè és memòria, perquè doncs, és el record, perquè les persones s'identifiquen, per una sèrie de valors que no només és la matèria, no? O sigui, la materialitat de la qüestió. Bueno, Ruskin. Ruskin dèiem que era un home de cultura, amb una vida personal que no en parlo, però que també té el seu interès. Es va volcar molt amb el gòtic, amb Venècia. Era un gran dibuixant, com veieu. En les seves cartes també feia vistes de Venècia i tal. Però es va associar amb el Morris i per això potser té una mica més de vincle amb l'arquitectura. Morris tampoc no és que fos arquitecte del tot, però sí que va treballar amb, com es deia aquell, el de, que va fer Philip Webb. Clar, es va dedicar sobretot a l'arts and craft, a l'artesania i els estampats. És interessant. I va fer aquesta casa per ell i això, amb molt interiorisme, i això potser estableix una relació i ens fa veure doncs, la possibilitat d'agrupar, de fer aquesta primera parella que estàvem dient. No? Bueno, no guardar perquè no. Violet és una altra cosa, el que fa és, com hem dit, restaurar mig França. Va tenir la sort de fer l'amistat amb Mérimée, que era sobreintendent i tot això. I per cada cosa, bueno, va fer un llibre, va fer 45 llibres, jo què sé, un sobre arquitectura en general, i llavors ell estava precisament intentant aprofitar la lliçó del gòtic a l'arquitectura contemporània amb ferro. Violet és el primer que diu que el ferro en construcció s'ha de deixar vist per poder-lo mantenir, cosa que els modernistes que llegien molt a Violet, jo vaig estudiar alguna cosa sobre l'ensenyament a l'època i resulta que el Gaudí, un amic seu li va deixar el llibre de Violeta que t'entretien i li va tornar tot ple de notes i fet malbé perquè l'havia estudiat molt, però esclar, no s'havia llegit això de no amagar el ferro. O sigui, i ens han deixat una herència als modernistes terrorífica perquè està ple de ferro ocult i rovellat, no? I Violet justament predicava el contrari. Això és l'arquitectura que ell hagués fet, que no va construir moderna, i
la visió del gòtic ideal, no? La catedral ideal gòtica. Tot el que no fos això no era gòtic. I també coneixeu perfectament el que està bastant a prop, el cas de Carcassonne, que jo ho he llegit i més a fons, que no pas tot això que es diu sempre, que va fer un gòtic del nord de França passat al sud, i per tant doncs, ho va tergiversar, i no sé, però l'estudi que fa de Carcassonne concret, que després va fer un llibre entre Carcassonne i l'altre d'això que va també restaurar, que és la de Pierrefonds, va fer aquest llibre, Història d'una fortalesa, o sigui que el tio coneixia perfectament a fons una fortalesa medieval, no només les dues que va restaurar, sinó ja, clar, sí que és agosarada la restauració, evidentment, fer els merlets aquests aquí on hi havia això i transformar d'aquesta manera, doncs s'ha de ser molt agosarat, però és que l'home tenia aquesta idea del gòtic perfecte i tot el que ell reconstruïa ho feia doncs, seguint aquest perfecte. O sigui, d'una ruïna quasi total, doncs acaba construint una cosa acabadíssima i perfecta, no? D'un gòtic, a més, del nord de França. Transformacions de vegades més subtils, però la veritat és que transformant. I en algun altre cas, jo he estat fa poc aquí, la veritat és que si realment al principi era això, amb aquests finestrals que estaven mig cegats, i després ells el va obrir fins baix i tot això, va fer aquesta mena de tiburio, que en diuen els italians, un... com és? Tiburio? És que sempre em falla. Dic en italià, no sé... Va construir aquesta agulla aquí, la veritat és que una mica fort, no? Però... I després el cas del Vila també és interessant perquè potser és el primer, almenys d'una manera sistemàtica, en què es fa la desrestauració. O sigui, a Toulouse, Saint-Sernin va fer... Jo no he aconseguit massa documentació, però algunes coses sí que es veuen que són bastant abans i després, no? Sí que són bastant fortes, però, per exemple, aquesta és la més famosa, els absis aquests, amb les absidioles i tal, que va fer purament aquesta transformació. Això és Violet, i això és abans de Violet i després de Violet, perquè resulta que ho han tornat a deixar així fa uns anys, o sigui que és una obra de desrestauració que va ser molt polèmica, a més, a França i tal, no? I, bueno, sí, veus aquí, això és abans i després, com ha quedat després de com era abans, perquè hi havia documentació, perquè el Violet ho havia documentat, i el Violet havia fet això. Bé, amb aquest absis i la seva coberta una mica també estranya. Bueno, doncs ja veiem la diferència que hi ha entre tots dos, els dos extrems de... Bueno, i després, si tenim ganes de fer-ho, si en teniu ganes vosaltres, doncs podem parlar d'aquest davant, perquè, esclar, no només és una qüestió dels dos extrems, de que jo restauro amb un estat inicial, original, que jo crec que era el millor, i l'altre diu, no toqueu, deixeu que caigui, totes aquestes coses, sinó que a tot això ha donat lloc a extrems, no? A una restauració en estil totalment mimètica, inventada moltes vegades, o bé també les falses ruïnes, i això... Però, esclar, una falsa ruïna és també sempre falsa, o sigui, l'hem de menysprear perquè és falsa, perquè, per exemple, i el terme de fals històric després a Itàlia es fa servir contínuament, no? Però, clar, tenim falsos històrics, alguns ja voluntaris i perfectament reconeguts, com és el poble espanyol de Barcelona, que està molt bé, jo trobo, com a qüestió pedagògica, i ja sabeu que ara a França estan fent un castell medieval exactament vivint com a l'edat mitjana, és a dir, els carros tirats per bous i tot això, i viuen allí al costat del castell i fan cervicals, evidentment, i materials pedra i tot això. I després hi ha la clonació, que això ja és una altra qüestió de Disneylandia quasi bé, que és la qüestió de les rèpliques, no? O sigui, aquesta de... A Riad fan una Alhambra de Granada, doncs a Guatemala fan la Fontana de Trevi, que també té... i la Torre de Pisa a Chicago. Bé, això són clones, que aquests sí que són una mica més discutibles, però parlar de fals històric o fals arquitectònic, n'hauríem, si voleu, després en parlem, no? Bé, aquesta parella és més recent, exactament es produeix als anys 30, i sí que tenen un cert antagonisme, sí que s'enfronten entre si, i també jo crec que és una lliçó molt interessant. Bueno, ara això també són antecedents
a França la segona revolució del 48, que dona lloc a la Colonne Vendôme. Aquest cas és molt curiós també, perquè resulta que em sembla que va ser el pintor Courbet que va dirigir tot un grup per derrocar la Colonne Vendôme, que era un oprobi, que era la representació de l'imperi de Napoleó III i no sé què, i resulta que els tios fan com avui està passant exactament, es fan una foto i els van ficar tots a la presó perquè els van reconèixer tots, no? Vull dir, van ser tan burros, ho van penjar a internet, això que fan ara, no? Que els violadors que pengen i després els enganxen. O sigui, és curiós també. Bueno, i llavors, la parella aquesta, doncs, recordem que s'enfronten, però que després, clar, quan hi ha parelles d'aquestes, també hi ha un moment en què hi ha algú que intenta fer la síntesi, diu, que és el que us deia, potser és la situació més raonable, no? I a Itàlia es fa Boito i Beltrami, són dos que fan molt més violetians que rusquinians, però sí que són molt més respectuosos amb el que es troben, i llavors és quan es parla d'això que ara quasi bé és dogma de fe, no? Que és mantenir totes les capes de la història, o sigui, no carregar-se cap capa ni privilegiar cap època, etc., excepte algunes coses que s'han fet sense cap consideració pel monument, que llavors en diuen excrescències, que els italians en diuen superfetazione, que vol dir un gra, vol dir una cosa lletja que te la treus perquè és lletja, no? Però en canvi van autoritzar fer coses, Beltrami va autoritzar fer coses tan estranyes com el Vittoriano, que en diuen els italians, que semblen deien la màquina d'escriure també, no? I ho va autoritzar, va dir que això estava molt bé, però, clar, suposo que era un homenatge a Vittorio Emanuele i no devia ser massa ben vist que digués que estava malament. Però també va fer una restauració de la torre del Castello Sforza de Milà, que es va basar, clar, diu, ens hem de basar en documentació, d'acord. Si trobem el document, podem fer el que després alguns italians han dit, la restauració o la reconstrucció diferida. És a dir, la Sagrada Família es posa com a exemple de reconstrucció diferida, que ja ho discutirem en algun moment, això. Però vol dir que si trobes documents suficients, tu estàs autoritzat a completar el monument com el document aquell t'està dient. El Beltrami es va trobar un dibuixet aquí amb un porxo perdut per aquí no sé quan i va dir, home, mira, aquesta és la torre que jo estic intentant restaurar. Això, més una altra torre per analogia que hi havia un poble més cap allà, de Milà, i després també el seu gust, perquè va dir, és una mica massa xaparrada, la farem una mica més esbelta, és a dir, al final el violet aquí torna a estar bastant present, no? Com veieu. Vol dir que... I després també es va produir, a la mateixa època, el Beltrami va estar al centre de la reconstrucció d'aquesta cosa que després ha donat nom a una manera d'actuar, que és dovera com era, on era i com era. No és veritat, perquè en lloc de tot es va reconstruir en formigó armat l'ànima d'aquest campanile, però és una manera d'actuar que quan la memòria del públic ho demana, com el cas després de Varsovia, més endavant, va passar, doncs es pot autoritzar perfectament. És a dir, totes les teories ens les fiquem a la butxaca i reconstruïm com era d'overa, no? Que, bueno, jo vaig recórrer tota la història, que és molt interessant, però que ara no la puc explicar. Hi ha una cosa molt divertida, que quan va produir-se l'incendi del Liceu de Barcelona, doncs va passar el mateix. Van dir, no, que cony de reconstruir això, aquesta porqueria neoclàssica, no sé què, per què no fem un edifici modern, fantàstic, allà al mig de la Rambla, com han fet els francesos, la Bastilla. La Bastilla es veu que no hi va ningú, perquè no funciona, però és igual. I al final va prevaldre en la reconstrucció actualitzada, és a dir, amb la caixa escènica que funcionava millor, no sé què, però amb el Liceu com era, amb la seva decoració, una mica canviada també quant al sostre i tal, però fixeu-vos que aquí també hi va haver la mateixa polèmica, o sigui que Otto Wagner deia que, home, per què no la fem moderna, no? Que era el seu estil, l'Art Nouveau, no? Bueno, o sigui, que aquesta és una altra tendència que quan ho exigeix la memòria del públic, doncs s'ha acabat tota la polèmica i es fa com era, no? Bueno, mentrestant es reconstruïa l'Acròpolis i tot això, que ja en parlarem més endavant, però només era per situar-vos en aquesta parella,
És a dir, clar, reconstrueix el gòtic en, en els països que s'identifiquen amb el gòtic, però a Itàlia i a Grècia, com que tenen el seu clàssic, doncs realment el que estan reconstruint és el seu clàssic. I ara acabem aquí a la carta d'Atenes, perquè comença el Jovanoni, que jo li tinc un cert respecte, com veureu. Bueno, Jovanoni, aquí presento obres que feia, perquè veieu el seu tarannà, perquè va ser, a part d'altres qüestions que parlarem, va ser un que va dir que l'arquitectura moderna als centres històrics no estava, no era dient, perquè s'havia d'esperar que l'arquitectura que anava sortint contemporània sí que admetia que es fes arquitectura contemporània, però no qualsevol, sinó alguna que realment estigués més depurada i que, que fos més compatible amb els centres històrics. I ell construïa d'aquesta manera, no? Una mena de noucentisme com nosaltres tenim aquí. Ara, el que va fer va ser introduir la ciutat. És a dir, la primera cosa que va dir és que un monument arquitectònic té l'entorn, ell deia l'ambiente, i que s'ha de conservar aquest ambient, perquè si no el monument aïllat doncs queda despullat, no? Perd context. Bueno, va fer uns plans que aquí ara tampoc no es pot explicar en detall, però perquè veieu que introdueix ja el monument i el seu entorn, i de fet va influir moltíssim a les restauracions que s'han fet després als centres històrics de moltes ciutats, perquè ell proposava fer una mena de cirurgia plàstica, d'agafar trossets de... O sigui, clar, mirar, per exemple, aquesta plaça, un punt de vista, no? Em sembla que ho tinc més endavant, però després ho veurem. Agafar un punt de vista i dir, aquest és un punt de vista fantàstic, doncs refarem aquestes, enderrocarem un tros, refarem aquestes dues façanes. És a dir, era una visió bastant artística de la restauració. Aquesta torre, que al final no es va quedar aïllada així, sinó que continua estant embolicada com abans, però ell proposava això, és a dir, la visió també pintoresca, podríem dir, etc. I això és un dels projectes que va fer a Roma, i ja veieu que hi ha una intervenció de, que després, ho parlàvem ara amb l'Enric mentre veníem, a Bolònia, que és un exemple que quan jo vaig acabar la carrera vaig anar allí a Granada volent fer una Bolònia que després no va sortir, però que es tractava doncs, de tractar des d'un punt de vista de fer que, és a dir, igual que un edifici, que hem dit, una arquitectura, si no s'utilitza es mor, un barri si no s'utilitza es mor, si es converteix en una pura exposició de si mateix i no té prous serveis ni té prous condicions d'habitabilitat perquè si mantingui el públic que hi viu i a més tingui aquests valors artístics conservats al màxim, no sé què, s'ha de fer intervencions. I el que proposava Jovanoni era precisament intervencions d'aquest estil, no? Bueno, ja veieu el caràcter que tenia, aquí es veuen totes les afectacions, no?, per aconseguir un determinat objectiu, sobretot, ja dic, artístic. A Bolònia el que van fer va ser una cosa més social, més adreçada a mantenir la gent vivint al propi barri, etc. Ara, perquè veiem que això estem als anys 30 i resulta que hi havia a Itàlia Mussolini i a França, més endavant, però el Le Corbusier, que és l'altra figura de la parella aquesta que estic parlant, doncs va treballar molt pel règim de Vichy, va fer ofertes a Hitler, va fer ofertes a Mussolini, vull dir, era un feixista de cap a peus. Aquest també ho era al principi, però va arribar un moment, el Jovanoni, però va arribar un moment que es va enfrontar a Mussolini, o sigui, de fet, el Mussolini va acabar guanyant, evidentment, va obrir la via de la Consolazione, no? Que això aquest barri en diuen l'Espina dei Borghi, que era així, va obrir aquesta gran avinguda que comunica, travessa el riu i comunica el castell Sant'Angelo amb la plaça Sant Pere, i, però bueno, el Jovanoni no li va passar res perquè doncs, en aquell temps no eren tan bèsties com els alemanys, però sí que realment es va enemistar i potser va perdre encàrrecs i va perdre paper i tal, i per això potser després va ser oblidat, primer per feixista, que no ho era del tot, i després per haver-s'hi sigut contrafeixista, és a dir, no va contentar ningú. Bueno, aquest va ser el projecte que es va arribar a realitzar, unes vistes pintoresques dels pintors, així va quedar i es va enderrocar tot aquest conjunt d'aquí.
que és això, no? Aquesta vinguda d'aquí, carregant-se tota aquesta... Ja reconstruint cases per fer façana nova, etcètera, etcètera, no? Bé, aquí hi ha fotos històriques amb el Duce, no? Mussolini, arribant allí amb el seu aire, fins i tot donant la primera palada, no? Bueno, el primer cop de pic, perquè estaven enderrocant, no és una pala, és un pic, i tota la seva pandilla aquí. El Giovannoni l'acompanyava amb alguna d'aquestes fotos, que no sé qui és, però ho diu al peu de la foto, però el cas és que es va enfrontar, no? Bueno, aquest és el caràcter del Giovannoni, la seva obra, i paral·lelament tenim la del Corvo. Clar, estan relacionats moltíssim. Per un costat, l'any 1931 es va fer la Carta d'Atenes de la Restauració, inspirada pel Giovannoni i, de fet, podríem dir que dirigida pel Giovannoni amb els seus principis. I l'any 1932 es va fer la Carta d'Atenes del CIAM, que era aquella agrupació d'arquitectes tal, dirigida per Le Corbusier. És a dir, l'un era, la Carta d'Atenes era de restauració, per tant, d'edificis existents, i, a més, conservació d'aquests edificis, etc etc. I el CIAM era, promovia sobretot l'arquitectura moderna, nova, contemporània, peti-qui-peti. No? I llavors el Corvo, doncs, amb la seva obra, a París té aquesta que jo vaig estudiar fa molts anys quan vaig fer el primer llibre que l'Enric coneix, que és molt divertit perquè és que el tio va fer aquesta, la Cité de Refuge, que l'he vist fa poc a París, existeix, està aquí. Bueno, això està vist des de Google, però vull dir que és això d'aquí, no? I està refet, està reformada per ell mateix. Aquesta façana no és la que va fer inicialment, sinó que era aquesta. Bueno, aquí és una foto en blanc i negre, tampoc no és molt agraciada, però... Clar, és un cas per demostrar que de fet, el conèixer la trajectòria personal dels individus, que siguin artistes, arquitectes, el que sigui, és important, perquè si un és feixista de noms i de fets, i com era el Corvo, de fet, es nota, no? Perquè aquesta casa que va fer, que el tio es va inspirar amb els gratacels de Nova York, amb el mur Cortina de Nova York, tan malament com va poder, no? Perquè resulta que era una residència per mares solteres. I esclar, ell va fer una façana de mur Cortina com els americans, però que no es podia obrir les finestres perquè l'air exact. O sigui, ell ja sabia com havia de ser l'ambient interior i el controlava perfectament i no tenia per què cony obrir-se les finestres. Diu, aquestes senyores el que volen és treure el nas al carrer i per xafardejar, no sé què. O sigui, i va proposar fer servir conillets d'índies, ratolins, per veure si era veritat que s'ofegaven a dins. O sigui, no es creia aquelles senyores que trencaven les finestres, a més li fotien cops al vidre i trencaven, perquè és que la canalla que tenien per allí s'ofegava, de veritat. I els metges van dir que es posaven malalts i no sé, no sé què. Però com que resulta que el tio no s'ho creia, doncs va dir, no, hem de fer proves aquí, científics, tot allò. O sigui, la veritat és que és una actitud bastant extrema. No? I més endavant li van dir, escolti, això no pot ser, i va fer llavors aquesta cosa del brisolei o de... aquesta cosa tan característica del Corvo, també, no? Per donar ombra. No sé si després van poder obrir les finestres, no sé com va acabar, però el fet és que és una història molt interessant. Però ara la personalitat d'aquest senyor. Aquí està dient com va aconseguir fer aquest edifici, que és fantàstic pel meu gust. Vull dir, jo he de reconèixer que quan hi vaig ser va entusiasmar, sobretot perquè és d'aquests mites que tens de jovenet quan estudies i tal, no? Però també va ser un encàrrec gràcies a un exfeixista tal, bueno, que havia de fer una gran ciutat i al final va fer, només es va acabar amb aquest edifici de l'unitat d'habitació. I el Plan Vosan demostra realment el poc respecte per la ciutat, no? Si aquí es veu, vaig fer aquest muntatge aquí perquè es veu, ell feia tots aquests gratacels per aquí, al costat est, al costat la Ribgoy, la Droit, aquesta és la dreta, va fer el projecte, que no es va arribar a fer res. Tot això, clar, es carregava tot aquest teixit medieval de París, no? Però a ell li importava poc, perquè és que en definitiva el que volia és conservar els edificis. I això és la qüestió també polèmica que es podria parlar, que és conservar els edificis singulars, esglésies, catedrals, no sé què, tot el que sigui històric, conservar-ho però aïllat.
sense l'ambient que deia el Giovannoni. És a dir, si el Giovannoni deia mantenir els edificis en el seu context i tot això, el Corbo i tota la carta d'Atenes diu sí, sí, molt bé, es mantindran, perquè mira, tenen un valor històric, allà estan, no sé què, no els agradava gaire, però al final van dir mantenim-los, però com a decoració, és a dir, com a ornament. No? I, bueno, aquí vaig llegir algunes coses últimament que aquí quan ho presento algunes classes, doncs, clar, hi ha molta gent que s'enfada, no?, perquè diu, ostres, però és que està escrit, jo no m'ho he inventat, això. La seva col·laboració amb el règim de Vichy i una sèrie de coses més fan que una exposició que es va fer fa uns bastants anys es deslluís bastant quan van sortir uns quants que van començar a parlar de les seves històries. No? I fins i tot aquesta frase, no?, que diu... Déu-n'hi-do, no? I és així, eh? Vull dir que la personalitat de les persones dels que es dediquen a fer el que sigui, artistes o el que sigui, té la seva transcendència, no? Bé, aquesta és la segona parella, i la tercera, que és la més propera a nosaltres, comencem, per contextualitzar, sí, una miqueta de veure com... on es situa tot això, però això ja és el segle XX i fins i tot és des de la Segona Guerra fins ençà. Surten dos personatges, el Mario Dezibardeschi, no se n'hi parla, del Dezibardeschi? No massa, no? I després Marconi, potser una mica més. Són els dos antagonistes, també, i ho són de veritat, eh? Vull dir, a més, aquests, l'un és professor a Roma, el Marconi a Roma, el Dezibardeschi a Milà, i tenen escoles absolutament diferents i es critiquen l'un a l'altre. Han escrit, jo he llegit dos llibres de cada un i l'un posa verd a l'altre. De fet, són molt beligerants, així com els altres fins ara encara podríem dir que no hi ha massa relació personal. Aquí sí que hi ha enfrontament, no solament a la càtedra, com a l'ensenyament, sinó també als seus escrits i la seva obra, perquè l'interessant és veure... aquí surten ràpidament, després les veurem més en detall, Dezibardeschi, que ho comentarem, i Marconi, dos actituds totalment diferents. No? I fins i tot l'actitud del Marconi, que és la de reconstruir exactament com era, perquè ell també parla sobretot d'edificis renaixentistes, atenció, eh? Però un deixeble seu, Manieri Elia, defensava, estava entusiasmat amb la seva família perquè deia que era una execució diferida, allò que dèiem abans, com que hi ha prou documentació per acabar-la, fals, perquè de documentació de la seva família no n'hi ha suficient, però ell defensava que sí, que està molt bé, que és una execució diferida, en definitiva és el títol que li va donar. No? I llavors la síntesi, aquí m'hi poso jo i uns quants de la meva colla, la síntesi seria la restauració objectiva que es va fer des dels anys 70 ençà a la Diputació de Barcelona sobretot, i després al reste d'Espanya moltes comunitats autònomes van muntar serveis de restauració de patrimoni molt semblants als de la Diputació de Barcelona. Nosaltres vam treballar a l'època més bona d'aquesta escola i podria ser això, un mig camí entre la conservació pura del Dezibardeschi, que ja veurem que no és exactament tan pura, o la restauració exactament literal, el ripristino, que en diu el Marconi. No? O sigui que sempre, com dic, hi ha hagut un moment en què algú ha intentat fer una síntesi. Com veieu, sempre, a totes les èpoques, hi ha hagut els dos extrems en quant a restauració, sigui del caràcter que sigui. Ja veiem que moltes vegades es limita a un tipus d'arquitectura determinat, d'altres vegades intervé tota la ciutat, d'altres vegades és una qüestió acadèmica que es trasllada al carrer. És a dir, sigui com sigui, allò que deia al principi que pot espantar una mica del paper de la filosofia a la vida, doncs al final resulta que té el seu significat. No? Marconi, o sigui, per un costat, aquest senyor, el títol que li han posat al que ell fa i a tota la seva escola i tot el que ell ensenya i tot el que produeix és el de Ripristino,
que vol repristinar vol dir tornar el monument al seu origen. Una cosa és saber quin és aquest origen seu. No? Clar, ell parla de... Espera't, això intentarem fer pantalla completa. Ja, clar, això, home, s'entén... Després, si voleu, ho discutim tot això, perquè és objecte de polèmica. Dius, clar, què faria el Dezsi Bardeschi, que és el Ruskin modern? Doncs deixaria això com està, o sigui, ell no ho tocaria, o sigui, en aquell moment, quan ell arriba, s'ho troba així i diu, doncs deixem-ho així, perquè això és el temps que ens ho ha portat, ens ho ha deixat així, no sé què, no podem esmenar l'obra de l'artífex que ho va fer, el temps ho ha fet molt bé, però és igual, perquè són capes de la història, ja té sentit tot això. Marconi diu, home, si això d'aquí té el seu llenguatge, un llenguatge que jo conec bé, que puc estudiar a fons, que puc reproduir, que resulta que aquesta finestra és igual que la del costat, que resulta que les motllures aquestes clàssiques jo les puc reconstruir perfectament perquè tenen un ordre i tenen una mesura, i si jo toco aquest llistell d'aquí que té 5 centímetres, tot se'n va i tot es mou quan, en lloc de 5 en fa 7. És a dir, que hi ha tot un ordre i una mecànica compositiva, doncs ell diu jo ho reconstrueixo i d'això se'n diu repristinar, no? Que és portar a l'estat en què es trobava. Bueno, és un cas que això d'aquí no ho entenc, però aquí sí que es veu com estava aquest edifici que ell va a Palerm, que ell va reconstruir. Fibra de carboni, bueno, això ja en parlarem també, pilotatges, tal, les esquerdes, el deixa com estava, de fet, exactament com estava, amb les esquerdes cosides i emmascarades, vull dir, no les vol deixar vistes, perquè ell vol que l'edifici estigui prístin, és a dir, com era abans, com era quan el van acabar de fer. I també va reconstruir aquest edifici tan emblemàtic, tan tremendament conegut per tothom, però que l'havien, em sembla que va ser quan la guerra, que es va carregar la coberta, la cúpula d'aquest edifici del Palladio, el Marconi fa un estudi profund de la restauració que s'havia fet al seu dia, fa un estudi de colors, un estudi de textures i tal, i sobretot el que fa és netejar-lo i arreglar la coberta, és a dir, refer la coberta que l'havien reconstruït amb formigó armat. També parlarem del formigó armat com a material de la restauració que ha tingut la seva història, i el deixa nou, podríem dir, aquest edifici, que es anava fent malbé també per culpa d'aquest formigó famós, no sé què, el refà amb fusta laminada, no fusta d'arbre com actualment. Bé, aquest edifici a mi m'agrada molt, moltíssim, perquè és que del Palladio ja sabeu que hi havia una mena de llotja a l'interior com la de Barcelona, no? o com la de Mallorca, no? Era medieval. I l'home el que fa és embolicar-lo amb un llenguatge modern del moment, és a dir, barroc, o renaixement més aviat, i en els seus 4 llibres, clar, ell dibuixa la dibuixa perfecta, quadradíssima, no? O sigui, amb un traçant regulador, una sèrie de coses, que no és veritat perquè resulta que clar, l'edifici gòtic no era tan regular com això, però ell va aconseguir una arquitectura moderna, del moment, regularíssima, a base de fer una sèrie de trampes, com ara aquesta, no? D'aquest arc que en diuen Serlià, que d'aquesta forma, aquí el redueix, no se n'entera ningú si t'ho expliquen, per acabar compensant, i, bueno, vull dir que té molt d'interès des d'aquest punt de vista i tal. Bé, el 1829 es va fer la coberta nova, i llavors Marconi estudia a fons tot aquest projecte, que ara, això, com que està a la seva web, ho he copiat directament, però són... Ara sí, bé, ja es veu com es fa una cosa que hi havia aquí, encara es fa més formigó per acabar de reforçar tot això, que amb el temps, doncs el rovell del ferro, tot això que ja sabem, s'acaba fent molt bé, encara més que abans, no? I llavors el que fa el Marconi és reconstruir-ho amb fusta. Fusta laminada, ja dic. I introdueix un material modern, que això seria també objecte de crítica, perquè resulta que, esclar, si resulta que jo el que vull és... sobretot els dos termes en els quals es planteja la qüestió. Dezsi Bardeschi diu que el que val d'un monument és la matèria. El que s'ha de restaurar és la matèria. Perquè
Autèntic només hi ha la matèria, perquè autèntic ve d'autor, i autor és l'empremta de l'home, de la persona, de l'operari, que va fer allò i tal i tal, i que és la matèria. No sabem res més, que no veiem altra cosa que la matèria. En canvi, el Marconi diu que en arquitectura el que s'ha de reconstruir és el significat. És a dir, la matèria, sense que representi res, no parla suficientment. Si jo he de canviar aquesta matèria per aconseguir que el significat dels espais es recompongui, es restauri, doncs puc canviar el material si m'interessa. Clar, hi ha una contradicció per totes bandes, vull dir, perquè el Tetz i Bardeschi el que fa per reconstruir la matèria, com que se la troba d'una manera determinada, no la vol tocar, i el que fa és fixar-la, o sigui, ja fa alguna cosa, fixar-la amb resines. Llavors el Marconi fa la ironia i diu: i quan s'hagin de restaurar les resines que he fet, què passarà llavors? Què farem? Bé, és una qüestió que ens hem de plantejar, no? I, però en canvi, el Marconi defensa que s'han de mantenir els oficis, i perquè això, el significat no només és de l'espai, sinó que també és de la mà d'obra, i la mà d'obra és història, la mà d'obra és un patrimoni, és un patrimoni immaterial i tal i tal. I llavors, però en canvi, diu: home, si la fusta es podreix i es doblega, i agafarem fusta laminada i així tal. Bé, o sigui que ja veieu que hi ha una certa contradicció també entre els dits i els fets, no? Estudis per reconstruir el seny de la coberta, el refat, també, tal. Bé, això són qüestions de la seva web, ja dic que surt tot aquest detall que ara tampoc no podem comentar. Però que ell sempre treballa, també fa coses com ara, que és interessantíssim, diu: si a Roma et trobes en un edifici, i naturalment serà barroc o renaixentista, i l'has de reconstruir, doncs jo et faré un manual i et diré com és una escala a la romana. Diu aquí, qui diu escala a la romana? Si et trobes amb una escala com aquesta, doncs tu la pots reconstruir, perquè jo he fet croquis de 100 escales i m'he trobat que una escala tipus seria aquesta. I a Pompeia, per exemple, també, allí que cau a trossos, de tant en tant cau una paret d'aquestes, doncs el que fa és reconstruir una casa a base d'analogia amb les cases veïnes i també altres edificis romans de l'època, no? Vull dir que és la seva manera de treballar. I aquí hi ha un cas, bueno, això és la casa de Pompeia, no em sortia. Bueno, la casa de Pompeia, que la refà, si aneu allí la veureu, és interessant veure com es refà aquesta casa de Pompeia, que estava derruïda totalment, no? A base d'estudis, ja dic, analògics d'edificis de la mateixa època i fins i tot veïns. I, bueno, això és un altre edifici que transforma en un auditori. Clar, és un edifici neoclàssic i el refà com a tal, vull dir que això tampoc no té massa... Però, en canvi, això que fa ell a les seves classes, que és el recupero de la Bellezza, que són pobles abandonats, que aquí podríem copiar això, alguns dels quals estan ocupats per jubilats noruecs, diu ell, per exemple, com aquest, en el qual resulta que es troben en una mena de plaça el·líptica, però que li falta un tros, la quarta part, i és un poble medieval d'Itàlia. Clar, és un poble que el bisbe va fer construir aquesta plaça d'aquí, amb aquests habitatges aquí, enfrontats amb l'eix de la... És a dir, té tota una composició barroca, no? Però des del punt de vista visual, compositiu i tal. Però llavors què diu el Marconi? Diu: home, no la deixarem pas així, o sigui, no la podem deixar així. No només arreglar, fixar els arrebossats i els estucs de les cases com faria el Tetz i Bardeschi, ho deixaria exactament així, sinó que el que farem és completar-la. O sigui, ell diu: com que tenim la mostra al costat, doncs aquesta quarta part la completo, i a més, per analogia a altres places barroques, algunes, Campidoll o el de Sant Pere, que sempre fan un dibuix a terra que està basat en uns punts de referència i tal, tal, ell diu, clar, més modesta, perquè això més o menys ho he fet a escala, doncs podríem dir reconstrueix el significat d'aquella plaça, que si la deixàvem així no tenia cap sentit, no? Vull dir, això, la veritat és que
Sí, és una ruïna, molt bé, d'acord. Tets i Bardeschi, deixem-la així, congelem-la i en tot cas amb alguna resina que no se caigui més i algun puntal, però prou. I en canvi el Marconi diu no, acabem de reconstruir no només la matèria, sinó el significat que té aquesta plaça per la població. No? A veure, les falses ruïnes. No? La falsa ruïna, clar, és una cosa que ve del Ruskin i que es va posar de moda a Anglaterra, que cada un dels lords anglesos al seu jardí volia una ruïna falsa, una ruïna, i hi havia arquitectes que les construïen ruïnes de nova planta, bueno, es va posar de moda i ja està. I jo faig, diu, com la vols, la ruïna medieval, barroca, que sigui, de veritat. I n'està ple, no? Tota Europa està ple d'aquestes coses. Això és a París, vull dir, que és tremendo, no? Bé, això és lícit, no és lícit, fals històric. Això seria una falsa ruïna. Bueno, un fals històric és una cosa una mica diferent, perquè és que es tracta de fer una cosa nova, de nova planta, però des d'un punt de vista pedagògic. Que jo tinc un viatge que vaig fer fa uns mesos, no gaires, a Nossos, i si voleu parlem, on allò és un fals històric com una catedral, però en canvi és molt pedagògic i té els altres valors afegits. Clar, això també va ser una època, l'any 29, que era molt pedagògic també fer aquestes, no només hi ha la del poble espanyol, sinó que hi ha la de Itàlia, no? Aquesta d'aquí, és un Borgo medieval, és una ciutat medieval. Aquesta és arquitectura popular espanyola de tota la península i de tota Espanya. I a França, ara aquí, a Guédelon, que està situat aquí a la Borgonya, aquí dalt, doncs estan construint, clar, no fan mal a ningú, de fet, estan enmig del camp, agafen, es compren un terreny i comencen a construir una ciutat medieval per plaer de fer-ho i suposo que també per pedagogia, perquè algú sap, no he vist mai, tinc ganes d'anar-hi, volíem fer una visita amb els estudiants i hem anat a un altre lloc, no? Es va canviar, però vull dir, té interès en aquest sentit, no? Des del punt de vista pedagògic, perquè a més ho fan rigorosíssimament, no? Com deia al principi, els carros els tiren amb bous, fan servir la calç l'amaren allà al costat, tota aquesta pràctica tan típica. I després hi ha això altre, que la veritat això sí que no crec que sigui massa debat el que haguem de fer, perquè això sí que ja són un clon, no? Que és una reproducció no tan mimètica, perquè ho fan amb materials més pobres i no sé què, i amb contextos absolutament equivocats, no? Diferent, no té res a veure l'emplaçament de la Torre de Pisa amb aquesta cosa a Chicago, no? Però bé, això és una propina, aquesta no té massa interès. Bueno, aquesta seria una polèmica en quant a el famós fals històric, no? A veure, és admissible el fals històric? Si voleu, ho debatem més endavant. Aquest és el primer debat. Després n'hi hauria un altre, que seria el que està basat en aquesta segona parella, que ara no surt el debat d'aquí. Bueno, suposo que el trobarem. Ara se m'apagarà, però en fi. Aquesta és una altra qüestió, que és aquest debat que es va produir quan l'època del Corbusier i del Giovannoni, que és quan tenim un centre històric, s'enderroca un edifici que no està protegit i que té tots els permisos i que tal, vull dir que és legal, que és legítim, que és tot, que no hi ha res de fals ni de dolent, però què fem? Quina arquitectura fem? No? Clar, hi ha una arquitectura que el Giovannoni preconitzava, que és una arquitectura moderna, contemporània, però amb un llenguatge adaptat al barri que estem treballant, que és el centre històric, en aquest cas. Jo personalment trobo que és un exemple molt bo, aquest d'aquí, perquè és el Raval de Barcelona, un barri, ja sabeu, molt degradat, però que el Pep Llinàs agafa aquesta cantonada i mantenint l'alineació de vial, és a dir, que tu pel carrer segueixes veient el traçat i la perspectiva que tenia,
però mossega per aquí, en lloc de fer un pati interior, el fa obert a façana, entra la llum, respira, els habitatges són de més qualitat, etc. Bé, tot això, amb alguna... així una picada d'ullet, no?, de cantonades, no sé, de modernitat, que bueno, aquí doncs, es pot discutir el que vulgui, però que aquesta... aquest principi d'obrir-se al carrer i mantenir en canvi la nació, jo trobo que està molt adaptat precisament i que és una arquitectura moderna. Bé, aquesta és la del, Meyer a Barcelona, d'això... aquesta d'aquí també és molt interessant, això és a Càdiz, i amb la mateixa arquitectura pròpia de la pedra ostionera que diuen allí, doncs fa aquests habitatges petits, amb patis oberts, no sé què, que és una arquitectura absolutament vernacular, la mateixa arquitectura amb alguna mena d'introducció de coses més contemporànies, com les finestres, el format i una sèrie de coses, que es veu que és modern. Bé, són maneres de fer, d'intervenir en els centres històrics, que no tenen res a veure amb altres coses que s'han fet, no? O sigui, algun, això és Boigues, que parlàvem abans, que és a Gràcia, que se li acudeix fer una cosa neoracionalista al carrer Astúries de Gràcia, l'han criticat molts, vull dir, no jo. Després aquest altre d'aquí, que seria, doncs, bé, una cosa que no té res a veure amb ningú, que és el Santa Caterina, que això és Miralles, i llavors també és una arquitectura semiclàssica, però amb modernors, una mica, en algun cas, exagerades, o bé una que l'ordenança, no?, diu planta i pis, planta i pis, acaba la planta baixa de doble alçada, fantàstic. Doble alçada que es pot partir amb dos, dir, ah, fantàstic, ja tinc la casa, no cal. I aquesta és l'asfalt el constructor, de fet, el promotor, no? Vull dir, li diu a l'arquitecte, tu, l'ordenança i s'ha acabat. No? I si treus un pis més, tira endavant, eh? No vinguis amb històries ara. I després aquesta cosa, que jo dic la taxidermista, perquè de fet és allò que es fa amb els animals, no?, que es buiden per dins les entranyes que es podreixen i deixen la carcassa bueno, i llavors, clar, sempre dic, home, això és una mica fort, la veritat, perquè sí, mantindrem el caràcter visual, urbà, sí, jo vaig pel carrer i ara avui en dia veig això com era, més o menys, perquè les finestres, la veritat és que han posat uns vidres reflectants i entre les persianes tampoc no han mantingut com era, però si ho haguessin fet, jo sempre dic, i aquest cas encara és bastant respectuós, aquest que jo estic assenyalant aquí, però n'hi ha alguns que és tremendo, que estàs veient com les finestres i pel darrere passa una escala nova, no?, perquè és on t'ha d'anar l'escala, la façana s'ha deixat com era i per dins va com vol, no? I esclar, això sempre dic, home, d'aquí 50-100 anys vindran els japonesos, que continuaran venint, i diran, hosti, al segle XIX construïen escales, que moderns, no? Bueno, vull dir, que la veritat és que això és bastant crítica. Bueno, i un exemple de projectar la ciutat des del projecte, és a dir, no urbanísticament, a base d'ordenances, com això que hem dit d'aquí, sinó a base d'explicar volums i coses a través d'un pla especial, que després es converteix en això. Bé, es volia fer una cosa així més historicista i s'acaba sortint això. Però vull dir que això és una manera d'intervenir en la ciutat nova, bueno, que l'hem d'estudiar, no? L'hem de considerar. Els centres històrics, bueno, vosaltres els centres històrics els teniu bastant massacrats en alguns casos a base de tots amuntegats d'edificis de tots els colors, no? Suposo que en algun centre històric us interessarà mantenir algun dia perquè recordeu com podia haver estat Andorra si no s'hagués hagut aquest desenvolupisme tan bestial que va afectar a tot el món, pràcticament. I després aquí un debat més modest, però que també és interessant, perquè són dues maneres de restaurar la pell, no? Bueno, a França jo ho vaig dir en una classe del màster, que hi havia un noi francès, un estudiant, i quasi més se'm va enfadar, perquè dic, els francesos tenen aquesta mania de netejar, de rascar, de treure-li una capa, encara que sigui una micra, però una micra cada 5 anys, al final, no, i no és broma, perquè jo aquest edifici de la Maison Carré de Nîmes l'he vist moltíssimes vegades negre, blanc, negre, blanc, clar, es va envellint i llavors li treuen la capa, no de brutícia, no, capa que protegeix la pedra, a més, tothom sap que si tu li treus aquella cosa que és la pàtina,
aquesta cosa que ve de la joieria, però que ara en diem pàtina als edificis, però va començar sent un recobriment de les joies, doncs s'acaba malmetent de mala manera. A més, a mesura que vas traient les marques del picapedrer que havia deixat allí, una sèrie d'empremtes que no solament són coses curioses, és històries, document i tal, no? Vull dir que aquest valor documental per mantenir, el Riegel, que és un que va estudiar els valors i que nosaltres hem incorporat, deia que hi ha el valor de vetustat, no? Que vol dir el valor de, no d'antiguitat només, eh? La vetustat vol dir que sigui a la superfície o a l'ambient o allà on sigui, el que està fent és reflectir el pas del temps. O sigui, a nosaltres ens agrada la vetustat, perquè quan veus un edifici vell i el volen netejar, ostres, no sé, perquè tan bé que estava... Clar, hi ha l'empremta del pas del temps, de la vida que neix, que es desenvolupa, que mor, i tot això, i això atreu el públic, és una cosa que tenim instintivament. Però també ens agrada el valor de novetat, que és aquest que els agrada als francesos, és a dir, com era quan el van deixar els romans aquest edifici, els agrada, i ho fan. I llavors després hi ha la qüestió dels revestiments, no? Que abans havíem dit que el Dets i Bardés que els deixa com els troba, eh? Els, com diu el Marconi, els momifica, i en canvi el Marconi que diu no, si l'estuc va néixer, la seva raó de ser, l'estuc és una cosa, és un element constructiu que no té sentit si no és per protegir una fàbrica que hi ha sota. I si no el vaig refent, que és la seva missió, és com la pell. Jo, si em faig una ferida, espero que es vagi regenerant, no? Perquè és que si no em quedaria amb uns forats per tot arreu. Les ferides que us heu fet tots, no? I trossos de pell que al final acabaríem tots forats, semblaríem uns monstres, no? I la pell es regenera, doncs els edificis també. Vull dir, bé, això també és una altra qüestió polèmica, perquè dius, bueno, i sempre hem de fer igual, hem de rascar i tornar a estucar, i si resulta que allí hi ha alguna empremta, no sé què, i si resulta que, per una altra banda, el color que es va degradant però que es va adquirint aquesta pàtina, aquesta cosa agradable, no sé què, i ho vaig pensar, jo era molt marconià, però en un estat de Roma, dic, hosti, si això ara m'ho pinten tot de blanc o de groc o dels colors siena, els colors tan magnífics com vulguis italians, semblarà que aquesta ciutat l'acaben de fer. I, ostres, no sé, no? Bueno, és una qüestió que també la podem debatre. És a dir, que ara m'agradaria que participéssim tu, perquè és que...